El grau superior de patronatge i moda de l'Institut La Garrotxa ha rebut una fantàstica notícia. La seva alumna, Maria Polidó, ha tornat a mostrar les seves habilitats en aquest aspecte i ha aconseguit un nou reconeixement per la seva tècnica. El passat mes de juny, Polido va guanyar el campionat Catskills sobre tecnologia de la moda, però ara ha fet un pas més. Ha aconseguit la medalla de plata a les Pain Skills de Madrid en la mateixa categoria. Spain Skills és un concurs amb alumnes de formació professional de tota Espanya, que premia els estudiants que desenvolupen millor les seves habilitats. Polido hi va participar el passat cap de setmana, arribant al segon lloc gràcies al resultat de les seves proves. Un cop arribaves allà, et donaven uns patrons, havies de fer una marcada i et donaven un disseny d'un vestit i havies de confeccionar-lo. I després, el, la següent prova, havies de fer una col·lecció de jaquetes, que n'havies de fer tres, i d'aquestes tres n'escollies una i també havies de fer la transformació dels patrons, la marcada i cosir-la. La delegació catalana estava composta pels 25 alumnes que van guanyar el Campionat de Catalunya Catskills, entre els que hi havia polido. En total, la selecció torna de Madrid amb 13 medalles, així que la meitat dels participants han aconseguit un reconeixement a les Pain Skills de formació professional.